Mira, Joan Abelló és pintor i és col·leccionista, són dues vessants amb la mateixa persona que van molt vinculades, una sense l'altra no s'entén. I el museu és un exemple de tot això. Ara ens trobem a la segona planta del Museu Abelló i és una exposició de l'obra d'ell com a artista que vam inaugurar ara el mes de desembre i es diu Abellontats. Aquí volem mostrar una mica tot el que està a l'evolució de la pintura de l'Abelló i una mica a través dels quadres també es pot explicar la vida. Des d'un principi qui van ser els seus mestres fins al final com ha anat evolucionant tota l'obra. I es veu al final d'aquesta exposició dos quadres. El primer i l'últim són dos paisatges del Vallès i es veu l'evolució d'aquests 30 anys de Joan Abelló. Joan Abelló va néixer l'any 22. Era d'una família molt humil, de Mollet, però de ben petit ja se li va despertar aquesta passió per ser artista. Va provar amb la música, però un dia amb un pintor d'aquí Mollet, el Castellseguer, que era una persona més gran que ell, van anar a passejar pel camp i li van donar uns pinzells perquè provés. I va ser quan va descobrir que volia ser pintor. Es va iniciar, va començar de manera molt autodidacta, va muntar un estudi en els galliners de casa de seva i després va anar a un parell d'acadèmies a Barcelona i com a formació més important va ser en l'estudi d'en Pruna. Allà va prendre una mica els quadres, que els quadres no es pinten. Els quadres diuen que primer s'han d'interioritzar, primer els quadres els veus i després els pintes. És a dir, tenim els quadres al cap fins que els pintava passant el temps. S'havien de mesurar en el seu interior. Després d'estar a casa d'en Pruna, va estar a casa d'en Carles Pellicer. En Carles Pellicer era un personatge del tipus modernista de Barcelona i el va acollir, va fer com un pacte. Li va dir, tu ell l'ensenyaria i a canvi l'Abelló el cuidaria. El Pellicer va viure molts anys, va viure fins als 90 i escaig d'anys i per tant l'Abelló va viure molts anys a casa d'en Pellicer i allà es va impregnar una mica de la cultura. Allà es feien les tertúlies, hi havia un granado, hi havia la Teles Mestre. Abelló fa el seu gran desig de la seva vida, que era donar la volta al món. A partir d'aquí inicia, però no la fa seguida, sinó que fa temporades. Primer que tot se'n va a Londres, quan tots els artistes se'n van a París, ell se'n va a Londres i comença a pintar. I a partir d'aquí la seva obra va evolucionant. També treballa amb tots els ismes, després va fer un estudi a Bèlgica, un estudi a París, viatja a l'estat de Nova York, va a molts països d'Europa, va a Àsia, va a la Polinèsia, va a Mèxic, a Sud-amèrica, va a l'Àfrica, i tot això es va impregnant d'un color, la seva pintura, que ja es veu com va evolucionant, tal com ho han presentat una mica en aquesta exposició, es veu com agafant aquesta vibó, no? I perd la línia i el traç i va guanyant una mica. A la segona planta del museu trobem, podem tenir ara en aquests moments, l'exposició que es diu l'art modern de la col·lecció Abelló, perquè hi ha tanta col·lecció que es pot explicar tota la història de l'art modern català. I després també es pot visitar la casa, que és on hi ha la resta de la col·lecció. El desig de l'Abelló, tota la seva vida, havia volgut ser tenir un museu, i tenir un museu a la seva ciutat. Ell va marxar a Barcelona, però l'estudi de pintor sempre la tenia Mollet. L'any 96, després de moltes negociacions, va arribar un acord amb l'Ajuntament de Mollet, ell donava una part de col·lecció i tota la seva casa, i l'Ajuntament construïa aquest museu, que era un edifici, que era l'antiga caserna de la Guàrdia Civil, i el arreglava per museu. L'any 99 s'inaugura aquest museu i el 2002 s'inaugura la casa museu. L'any 2006, Abelló fa una segona donació en totes les seves dependències més particulars, que és on estan els
menjador, la sala de música, la cuina, les habitacions i les dona a l'Ajuntament amb una resta de la col·lecció. Actualment el fons té unes 10.000 peces d'art, més tot un fons musical que en aquests moments estem tractant. També ara estem preparant l'exposició de modernisme, la segona, que ensenyarem tot el que són les arts decoratives. Una mica els objectius és mostrar i mantenir aquesta pintura del Balló, que la Balló va morir el 2008, el Nadal, i feia els anys el dia de Sant Esteve, va morir el dia de Nadal. I els objectius que ens tenim encara més ara, encara com amb més pressió, són mostrar una mica i donar difusió a l'obra de la Balló i a la seva col·lecció.